Tot allò que deixem en herència als que venen per darrere ha de marcar el futur de la nostra societat. Per això és tan important la formació i la cultura, saber d'on venim per tindre clar cap on dirigir-nos. Els referents que tenim en Petrer de dolçainers són, en un principi, el dolçainer Parra, que és fins als anys 30 que mor, i després el Lluís el Tibero. Nosaltres, quan comencem, tenim referents d'aquests dolçainers, un d'Oides i l'altre estem veient-lo. Jo, en particular, Lluís, per favor, a vos se m'ensenya a tocar. I l'home, no, si era la seva vida, com anava a ensenyar... I ell ho va ensenyar, a tu. Primer, si no haguem escoltat el Tibero, no haguem pogut fer el terror, perquè no tenim gent que referència la importància de Lluís el Tibero. D'on era? Que has dit que no era de Petrer. Era de Tibi, però vivia a Petrer, estava a casa de Petrer. Vicent, així la gent major dia dolçainer o xirimiter? El xeremiter. Això sona xirimiter. Xeremiter. Xeremiter. Xeremita o xerimita. Aquí introduïm paraules des del llenguatge del poble, que és dolçaina i colla. Avui en dia tots són colles. Aquesta paraula l'ha introduït nosaltres aquí en Petrer. Nosaltres érem xeremiters. El que passa és que xeremiters era una cosa despectiva. Jo m'he adonat ara que no, que és molt xula. És molt xula. Jo estava buscant en altres llocs i quan aquí és una indústria del calcer, no? I quan la gent cobrava les bales, el cap de setmana cobrava la feina, feia la feina en casa i havia cobrat la feina, però no l'havia produït, això era feina de xeramita. De xeramita. Això era feina de xeramita. Això era despectiu, no? No, xeramita no és despectiu, és dir, tu tens xeramita, vol dir, tens feina per fer, per fer. Que has cobrat i tens que fer. Això és l'idea en xeramita. La xeramita era el xeramiter, però... Això és l'idea en xeramita. I hi ha un altre dit que és, lligant en el dolçainer Parra, estàs en tots els llocs. Con la xeramita de Parra. Pues nosaltres diguem com el xerimiter de Cotes. Con la xeramita de Parra. I se va de casa en casa com el xerimiter de Cotes. Quin volum d'alumnes... Així n'hi ha 160 alumnes. 160 alumnes? Sí, repartit en totes les assignatures, evidentment. Aquí donem dolçaina, en percussió, perquè va ser dia tabal, però ara de percussió en general. També donem instruments de vent metall, també. També en llenguatge musical, evidentment, fonamental. Cosa que fa 30 anys, com dèiem abans, era impensable. Solfeo. Com a bon músic, ha de saber llegir i escriure. I, evidentment, també els xiquets anem preparant-nos ja, des de 3 anys, fem jardí d'infància. Però està bé, és una bona combinació. Tindre unes instal·lacions com a mínim dignes i que la colla tinga una escola, un poder potenciar l'ensenyament, és perfecte. Estic aborronat de veure que conforme barregen els dolçainers, les veus, les percussions, en aquestes nostres terres del sud, a banda de que parlen un valencià espectacular, molt bé, perquè jo crec que està sorgint alguna cosa.